Els magatzems de Càritas Calella plens de caixes d'aliments simbolitzen la solidaritat i la proximitat cap a aquelles persones més vulnerables, més fràgils de la societat. Persones que el sistema deixa al marge per moltes raons, tot i que actualment la crisi econòmica i financera és la principal causant que cada vegada s'eixamplin els col·lectius i perfils d'usuaris que necessiten ajuda. Càritas Calella s'ha adaptat als temps que corren i centra bona part de la seva activitat a l'ajuda immediata. Van deixar la Càritas d'ensenyament, la Càritas de documentació, la Càritas de preparació d'oficis que teníem muntada, perquè van fer molta feina en el terreny de l'ensenyament i van reforçar les ajudes immediates i indispensables, primàries, aliment, roba i vivenda, perquè també són part de la Fundació Habita Solidari. A moltes poblacions han proliferat menjadors socials que donen un plat calent a aquelles persones que ho necessiten, un plat calent i també companyia. En el cas de la nostra ciutat, és una iniciativa compartida amb Poblenou. La nostra idea era tenir una calella, però per raons d'ubicació finalment va acabar a Poblenou, que és l'intermig entre els pobles germans. I el que fem nosaltres és aportar cada mes una quantitat important de diners perquè pugui funcionar. Diners que en part venen de les ajudes que ens dona la gent que ve a recollir roba, el rober, segona mà. Càritas Calella és acollida, és caliu, és escalfor, és una mà estesa per acompanyar en moments de dificultat i de penúria. La Càritas és acollida per la nostra societat i la crisi ha fet que la gent que ha entrat en necessitat dins de la població de Calella s'apropin cada vegada més. I han de fer-ho cada vegada més, perquè és un servei per tothom que ho necessiti, sempre que pugui cobrir la seva necessitat o orientar-la. Han de venir a Càritas sense cap predicament, sense cap problema, sense cap reticència. Els voluntaris són una peça fonamental en el dia a dia de Càritas, com ho són també els seus usuaris i les persones que col·laboren econòmicament. Quin serà el futur d'aquesta entitat? Sigui el que sigui, la seva responsable vol que estigui lligat amb un dels drets més bàsics del món, que és el de sentir-se estimat i acompanyat. Un futur és el que es veu i un altre el que se desitjaria. Desitjaríem poder tornar a les èpoques d'una altra relació més amable o per lo menos menys dura. I el futur pues, serà el que tingui la societat, que en aquest moment és bastant embolicat. Hi ha estudiosos que diuen que ve de la paraula llatina cor cordis, que és carinyo, estimació, proximitat. De tota manera, la caritat també ben entesa és aproximació a la gent. No cal aquella idea que teníem de l'almoina. Avui dia sabem, sempre ho hem sapigut, però avui ho tenim en compte. Les persones tenen drets i l'aproximació o l'estimació ha de mirar de cobrir-los. El recorregut per les instal·lacions de Càritas Calella també ens permet veure la roba que un cop tractada es posa a la venda a la botiga de segona mà. És una altra manera de col·laborar amb l'entitat i fer un gest solidari.